Estem molt a prop de celebrar la nit de Reis i és que per tal de facilitar-li la tasca als Reis d'Orient, també des del Consorci Rivera Vall eh, porten eh, a terme des de fa nou anys la replegada de joguets. I qui millor per a explicar-nos de què tracta aquesta replegada de joguets que Boró Montañana, el seu president. Primer que res, bon dia. Bon dia. De què tracta eh, la campanya que, que esteu portant a terme des de fa 9 anys, Llarga Vida als Joguets? Bé, el de Llarga Vida als Joguets és perquè la intenció, eh, com fa el Consorci, de recuperar materials que estan en, en desús i tornar-los a posar ja en, en marxa. El que volem eh, fer, i, i, i es pertany com a Consorci, és eh, in, induir a Xiguetxa que, els joguets es puguen tornar a reutilitzar, que cuiden d'ells i és una de les serres de, del reciclatge. Eh, reutilitzar i que tinguin en bon ús i que puguen gaudir d'aquests joguets altres xiquets i xiquetes eh, en, eh que estan més desfavorits. Estos joguets que tenim just al nostre eh, costat són els que s'han pogut recuperar per a portar-los a diferents entitats, no? perquè cada any també se, se, se fa entrega mitjançant els reis eh, d'estos joguets a diferents entitats de, de la comarca. Efectivament, fe, facilitem els reis eh, mitjançant ONGs d'ací de la Ribera, inclús alguna vegada en Sant de València, mentre tinguem eh, joguets en, en, que puguem donar, eh, així així és com es fa, arrepleguem la xarxa dels, dels ecoparcs, eh, ja portem, com has dit, 9 anys fent esta, fent esta tasca i a més sempre ha sigut la gent molt solidària en el, en el Consorci i crec que és una tasca bonica eh, donar felicitat a més xiquets i xiquetes. Una tasca que també és gratificant per als treballadors dels 26 eh, ecoparcs i 3 eh, mòbils. No? Sou eh, un, un equip eh, gran per aportar a terme no sols aquesta tasca de replegada de xoques, sinó el dia a dia. Efectivament. Eh, com tu molt bé has dit, el ecoparcs és una manera de eh, fer una recollida selectiva. No sols la, es, recull selectivament la, els bioresidus, la part orgànica, sinó que tot el que entra a un ecoparc es pot tornar a reutilitzar. Fusta, enderrocs, xoguets en bon ús, eh, dir, tot això és um, espectacular de cara a la conscienciació de tota la ciutadania. Doncs, eh, Boro Montañana, gràcies per contar-nos aquesta bona iniciativa que d'ací no res, tal volta l'any que ve, complirà 10 anys, eh, sobretot per a fer feliços els xiquets. Efectivament, això és la qüestió, però també eh, eh, que ensenyem, eh, que puguem entre tots eh, ensenyar a tot el món eh, que es pot reutilitzar mm, molts materials que d'altra manera es llancen o s'obliden o ja es perden per sempre. Gràcies de nou. A vosaltres. Ja ho han escoltat. A veure, xiquets i xiquetes que esteu eh, veient això, hem de cuidar els joguers, tal com diu eh, el president Boró Montanyana, perquè altres xiquets també puguin gaudir dels joguets.